Hola, benvinguts una altra vegada a la teca. Ara fa dies que no presentava cap plat i he pensat que seria bo presentar-vos un plat de bacallà. És un bacallà amb patates i un suquet que resulta estupendo. És un plat fàcil de fer i no us hi complicarem molt la vida. El que sí que té és el suc, que és una mica més elaborat. El plat, com us he dit, es composa del bacallà, que millor que agafeu de la part del morro, i el deixeu de salar. Jo el compro salat i el dessalvo a casa. El procés, ja em sembla que ja us l'he explicat alguna vegada, és posar el bacallà amb aigua, deixar-lo 3 dies amb la mateixa aigua i a continuació canviar-li normalment un parell de vegades. Un parell de vegades queda el bacallà estupendo, fullat i estupendo. Després, el plat aquest, això, posem les patates, que aquí les teniu, patates. Per fer la salsa farem servir tomàquet triturat, pastanaga, també tallada a trossets, ceba, unes herbes, un cap d'alls, una mica de julivert, el vi, no pot faltar-hi el vi blanc sec, jo en aquest cas faig servir el Jerez fino, i després també hi afegirem una mica de pebre vermell i alfàbrega. Tot això ho posarem a la salsa i, continuarem fent el plat. Bé, si us sembla, podem ja començar a fer el plat. El que farem primer és enfarinar el bacallà. El anirem posant en un plat. Aquí preparat. Enfarinat. Els talls, aquí ja està una mica doradet, posem així. I a preparar el suquet de peix, que servirà de salsa pel bacallà. Posarem oli. Bé, està bé. I posarem el tomàquet. Jo he posat aquí 4 tomàquets, així, a trossos. Un parell de pastanagues, també així a trossets. Una ceba, també podeu veure així a trossets. Un cap d'alls, això ho deixarem, s'ha de deixar a foc lent.
una mitja hora aproximadament. Quan comenci a estar més tubet, hi afegiré les herbes que us he dit i el pebre i l'alfàbrega. En aquest cas jo la tinc així ja trossejada. Això ho deixarem una mica tapat, això fa un baixet. I més tard el brou el reservarem de moment. I el vi. Ens ho deixem tot per aquí. I val. Fins d'aquí una mitja horeta, més o menys, que ho tindrem ja mig fet. Bé, ara ja podeu veure que el sofregit ja comença a estar estovadet. Ara el que faré serà posar-hi les herbes que tenim aquí, el llaurer, fulla de llaurer, el fonoll i la farigola. I tirarem una culleradeta de farina perquè la salsa es faci més espessa. I el que aprofitarem serà també una mica el suquet que ha deixat el bacallà. Sempre li donarà bon gust. I tirarem les dues copetes de vi. Més o menys així. Una miqueta del pebre vermell. Prenem un polsim, pebre vermell dolç. Tinc una mica de color. I també una mica d'alfàbrega. Posem també un polsim d'alfàbrega. Ja estarà. I ho remenarem una miqueta. I posarem també una mica del brou de peix que ja teníem. I ho deixarem coure uns 25 minuts aproximadament, que es vagi acabant de fer tota la salsa. Així a foc ben baixet. Una vegada tinguem ja la salsa feta, la triturarem i la colarem i ja l'afegirem en el bacallà i a les patates. Aquí tenim ja la salsa del bacallà. Ja s'ha desfet tot, el bacallà, els alls, la pastanaga, la ceba. Ara el que faré serà triturar-lo. Traurem les herbes aquestes que hi ha per aquí, que hem posat.
El llaurer també, fulla de llaurer. La pesquem per aquí, aquí. Bé, això ja ho traiem. Ara amb una cullera ho aniré posant per triturar. Veu com ha quedat la salsa espesseta? Aquesta és la salsa que també podríem fer servir per fer un rap o un lluç. És la salsa catalana. Ho acabarem de tirar tot cap aquí. Més o menys. Costa una mica, però... Millor acabar-ho. Bé, ara ho trituro, un mini primer. Amb la mínima força que el primer ja se m'endú la panada. Bé, ja estarà bé. Ja ha quedat una salsa espessa. I això, ara el que farem serà tirar les patates. Ja les tenim aquí preparades, escorregudes, tallades. Posem una miqueta més d'oli, que això ens enganxi. Una miqueta. Les patates. Aquí hi ha 6 patates, bastant grossetes. Llavors engegarem altra vegada el foc.
tirarem tota aquesta salsa per aquí. Repartint-te-la bé. Donem unes voltes, que quedi tot ben impregnat de la salsa. Tirarem una miqueta de sal, no massa per això, perquè després no ens quedés massa salat. Mitja cullerada o així. I acabarem de tirar el brou que teníem reservat. I també hi tirarem una picada, que això també li donarà un toc de gràcia, d'avellanes, ametlles i pinyons. Repartirem per aquí. I deixarem coure les patates fins que quedi ben toves. Això pot ser uns 3/4 d'hora, més o menys. A foc ben lent, fins que veiem que estiguin toves. Llavors ja serà el moment de tirar-hi doncs el bacallà i posar-hi una mica d'all de julivert per sobre i ja tindrem acabat el plat. I millor, si podeu fer el plat un dia per l'altre, doncs millor, perquè tindrà molt més gust i serà molt més bo. Ara ho deixarem així tapadet, això al foc ben baix i aproximadament uns 3/4 d'hora. Opa. Vale. Doncs ja veieu, les patates ja les tenim cuites. Ara el que faré serà posar un moment el bacallà, que quedi ben tovet. Després ja li donarem un copet, sacsejarem una miqueta. Posarem així cap per amunt. Ja està. Vale. Ja mira, ho tenim tot. Hem de posar-hi aquests trossos també. Vale, això ho deixem per aquí. Val. Ara
farem una miqueta així i tot es posarà al seu lloc. Tirarem una miqueta de suc per aquí. Tot quedi ben cobert. Ara hi acabarem tirant aquesta mica de julivert, que doni una miqueta de color. I res, ho deixarem coure uns 7 o 8 minuts, que tot quedi ben impregnat, i ja ho tindrem. La veritat és que em queda tan bo el bacallà com les patates. Ja veureu que si el proveu de fer serà un plat que us encantarà. També, si voleu, aquest plat el podeu fer amb mongetes seques. Queda molt bé també mongetes del ganxet, que també les mongetes del ganxet també queden molt tovetes i al no ser molt pelludes doncs també es desfan i queden molt bones. Espero que us atreviu a fer-lo i que el disfruteu tant com el disfrutarem nosaltres. Espero que la propera vegada que us presenti un plat ja no porti això, que es tingui recuperada. Però si encara el porto, doncs vull dir, ja veieu que es pot igualment cuinar. Jo sí, amb limitacions, però també es poden fer plats igualment bons. Bueno, com sempre, si voleu seguir veient els meus vídeos, doncs ja ho sabeu, subscriviu-vos i si us agrada aquest plat, doncs doneu-li el like. Aquí el teniu. Bon profit. Fins la propera.